Hola, petits aventurers! Avui us explicaré una història meravellosa sobre una muntanya molt especial, el Canigó. Us imagineu una muntanya tan alta que toca els núvols? Doncs el Canigó és així. Però sabeu per què és tan important per a nosaltres? Seguiu-me que us ho explico. Fa molt i molt de temps, el Canigó no era només una muntanya. Era el cor de les terres catalanes. La seva flama, una llum màgica, il·luminava totes les valls i donava alegria i prosperitat. Però, un dia, una ombra fosca va començar a créixer al seu voltant. Us imagineu la por? Aquesta ombra era el malvat drac negre, que volia apagar la flama del Canigó i cobrir el món de foscor. Quina barbaritat! Els habitants de les valls estaven molt tristos i espantats. Qui els salvaria? Qui faria front a la foscor? Algú s'atreviria a pujar a la muntanya? Però un jove valent, en Jaume, que tenia un cor tan gran com el Canigó, va decidir que no podia quedar-se de braços plegats. «Jo salvaré la nostra muntanya», va dir amb determinació. Va agafar la seva espasa, que brillava amb la llum de l'esperança, i va començar a pujar. Quin valent, oi? El camí era llarg i ple d'obstacles, però en Jaume no es va rendir. Va pujar per roques escarpades i va travessar boscos màgics. Pel camí, va conèixer follets juganers i ocells que li cantaven cançons d'ànim. Tots volien que la flama tornés a brillar. Creieu que ho aconseguiria? Finalment, en Jaume va arribar al cim, on el drac negre estava a punt d'apagar la flama. Però en Jaume no va tenir por. Amb la seva espasa brillant, va cridar un «no» ben fort i va fer retrocedir el drac. La flama va parpellejar, però no es va apagar. El drac negre, sorprès per la valentia d'en Jaume i la força de la llum, va fugir amb la cua entre les cames, desapareixent per sempre. La flama del Canigó va tornar a brillar amb més força que mai, il·luminant cada racó de les terres catalanes. Quina alegria, oi que sí? I des d'aquell dia, el Canigó és el símbol de la nostra terra, recordant-nos que amb valentia i esperança podem vèncer qualsevol foscor. La seva flama, que encara avui s'encén cada Sant Joan, ens recorda la història d'en Jaume i la màgia de la nostra muntanya. Fins a la propera aventura, amics!